La vigència del carisma de l'hospitalitat el té precisament el fet de que totes les cultures, totes les societats, tots els models econòmics sempre tenen una part d'hostilitat. I després nosaltres què plantegem? Home, doncs davant de les realitats d'hostilitat intentem aportar-hi hospitalitat com a alternativa i també com una resposta a les necessitats de les persones. I per tant ens trobem que per un cantó hi ha una sèrie de realitats que ens ven donat per la limitació de la naturalesa, que és que tard o d'hora ens passaran coses, estarem malalts, ens haurem de morir, passarem per períodes de patiment, etc. I per altre cantó també els models econòmics tots sempre ens posen a persones en una situació de risc, d'exclusió, en situació de pobresa, i és ajuntar això, dir, tant quan les persones els hi falla el tema de la salut, quan les persones estan en les situacions més vulnerables, quan les persones cauen en el risc d'exclusió, veure si som capaços de donar-hi respostes que siguin hospitalàries. Que l'hospitalitat en el fons és això, és a dir, acollir la situació de l'altre, posar-te en el lloc de l'altre i intentar oferir-li el millor que tens i el millor que pots compartir.